Willkommen, bienvenue, welcome. Benvingudes i benvinguts. Oh, senyora Grosell, li faria res estirar-se damunt de la taula, si us plau? Molt bé. Faré el que pugui per no causar-li cap dolor. Això no ha de tenir cap por. És un instrument totalment desinfectat i de la meva pròpia fabricació. Ara, si us plau, si és tan amable, podria... Això mateix, molt bé. Una mica més separada, si us plau. Fantàstic. Doncs som-hi. Ha, ha. Ai, vinga, vinga, no es queixi tant, que no fa tant de mal. Oh, ja ho tinc, molt bé. Entenem la diferència entre concebre i gestar? La concepció passa a l'inici i anomenem gestació quan el fetus està en actiu, és a dir, es mou. La presonera ha concebut i està gestant. Tot i que està en una fase molt inicial. Els ovaris són els òrgans amb més poder en el cos femení. La totalitat de l'economia animal d'una dona fa que la raó i l'intel·lecte siguin, diguem-ne, complicats. La crueltat per la qual la senyora Poppy ha estat declarada culpable no és natural en la psicologia d'una dona. Normalment s'atribueix a la malaltia periòdica. Si estava menstruant quan van a veure aquell jove, podria ser que no fos responsable de les seves pròpies accions. M'explico?